Ens hem reunit amb tots els sectors afectats i avui penso que després d'aquest treball conjunt de posar en comú les necessitats sanitàries i també les necessitats dels sectors del nostre país, com a govern fem un primer pla d'obertura d'aquestes activitats. Aquesta inhabilitació és molt greu per l'atac a la pròpia institució, però també és molt greu perquè ataca directament els drets civils i polítics de tota la ciutadania del nostre país. I mentre això passa, alguns voldrien fer-nos creure que vivim en un país normal. Que tothom pugui votar, sigui quina sigui la seva situació sanitària, ja bé estigui confinat o bé estigui quarantenat, per bé perquè és un contacte o bé perquè és un positiu, i per tant hem de garantir el dret a vot de tothom. Demano disculpes en nom del govern a la gent que ha estat fent intents rere intents i repetint l'intent d'accés i que no ha pogut finalment tramitar aquest ajut. En punt 8:45 del matí, i ens acompanya aquí a la 2, a Ràdio 4, la consellera de Presidència, portaveu del govern, Meritxell Budó, bon dia. Hola, bon dia. No sé per què imagino que avui ve satisfeta aquesta entrevista. Després d'una setmana complicada, per fi ja tenen les mesures de l'escalada. Sí, certament, és important perquè nosaltres venim dient, portem molts mesos gestionant una crisi sanitària que va començar sent només un tema de salut, però que amb els mesos doncs ha derivat en una crisi econòmica i social, i per tant en aquests moments calia gestionar aquesta crisi d'una manera diferent a la que ho veníem fent durant aquests mesos, no? I per tant, amb aquest binomi salut-economia, tenint en compte també l'afectació que està portant la crisi econòmica i la crisi social que està portant aquesta crisi sanitària, i per tant, doncs aquestes mesures comencen a marcar aquest camí de treballar preservant la salut, perquè la pandèmia encara és vigent entre nosaltres, però alhora també preservant l'economia d'uns sectors molt importants al nostre país. Miri, ja que em parla de l'equilibri entre salut i economia, veiem que respecte a l'esborrany que es va filtrar, veiem que les mesures s'han flexibilitzat, que és una postura que els restauradors reclamaven i que fins i tot celebren. Diuen, ens alegrem que s'hagi flexibilitzat. Això vol dir que s'ha imposat el criteri econòmic per sobre de la salut? No, no, en absolut. Nosaltres aquesta pandèmia l'estem gestionant, com dic, amb criteris sanitaris i també amb criteris econòmics. Sí, però vull dir, com que veiem que s'ha flexibilitzat respecte a l'esborrany que vam conèixer, bé, en tot què ha passat? Cas, el problema és que jo lamento molt doncs, que hi hagués aquesta filtració i que es filtrés un esborrany, perquè era un document de treball que en cap cas doncs, estava tancat, tot estava obert, hi havia diferents escenaris, hi havia altres documents també de treball, i per tant, doncs, a partir d'aquí doncs, es va treballar amb els sectors, era important fer reunió amb els sectors, conèixer el seu parer, la seva opinió, de quina manera es podia fer millor aquesta flexibilització de mesures, aquest primer tram de reobertura, no? I per tant, doncs a partir d'aquí, amb el treball, escoltant a tothom, vam arribar en aquest document final que penso doncs, que recull una mica les necessitats del nostre país, que és preservar la salut i alhora preservar l'economia. Els restauradors, en els darrers dies, comparaven molt l'escenari de Catalunya amb el de Madrid. Deien, és que allà està tot obert, aquí no. La situació de Madrid ha influït en la seva decisió? No, nosaltres com a govern de Catalunya no, ni ens volem comparar amb d'altres comunitats, ni treballàvem pendents de què feien altres comunitats. Nosaltres teníem uns objectius, nosaltres hem tingut unes dades sanitàries que ens recomanaven de prendre les mesures que vàrem haver de prendre, unes mesures molt dures, unes mesures que han representat un sacrifici, un esforç molt important de moltes i moltes persones i famílies al nostre país, però aquestes mesures han funcionat. I per tant, primer de tot, jo el que vull és agrair aquest esforç a totes aquestes persones doncs, que han col·laborat d'aquesta manera, afectant els seus negocis, en aquesta gestió d'aquesta pandèmia. I per tant, hem pogut aturar la crescuda d'aquesta segona onada, i per tant, a partir d'aquí, ara ens trobem amb que, com que aquestes mesures han començat a donar fruit, i tot i que no estem en una fase de desescalada, encara estem gestionant una segona onada, se'ns permet aquesta flexibilització. Per tant, nosaltres, en el seu moment, vam prendre les mesures que vam considerar oportunes. També vull posar de relleu que aquestes mesures s'han pres en molt d'altres països de la Unió Europea i que estan funcionant, i com que han funcionat, doncs ara, diguem, podem flexibilitzar una miqueta aquesta restricció. No desgranarem totes les mesures perquè no tindríem temps, però tinc dubtes. Per exemple, tinc dubtes amb els universitaris. Què passa amb ells? Continuaran fent les classes des de casa? De moment, sí. De moment, els universitaris continuaran fent les classes des de casa, i pensi que
em sap molt de greu, no? Perquè jo sóc de les que pensa que la universitat, a part d'estudiar, l'has de poder viure. I viure-la vol dir anar-hi, compartir amb els teus companys, però malauradament estem en una pandèmia que requereix un sacrifici per part de molts col·lectius. Requereix que reduïm la mobilitat. La mobilitat és un factor importantíssim. Nosaltres, quan hem pres aquestes mesures de restriccions en la cultura, en l'esport, en la restauració, no era perquè aquests sectors estiguessin fent malament la seva feina i no seguissin els protocols establerts. En absolut, en absolut. Estaven fent bé la seva feina. Quin era el problema? El problema era que això generava interacció social, aquestes activitats. I el que havíem d'aturar era aquesta interacció social i també la mobilitat, no? I, per tant, per això és important que en aquests sectors on puguem, continuem amb aquestes restriccions de mobilitat. Per tant, universitats, de moment, continuaran així? De moment, continuaran així. No ho sabem, no ho sabem. No ho contempla el pla de desescalada? El pla de desescalada fins al quart tram de... No de desescalada, no de desescalada. Com li haig de dir? És un pla d'obertura, no? D'obertura i que anem flexibilitzant aquestes mesures. És un pla d'obertura que va per trams. I en el quart tram encara es contempla que les universitats es facin de manera virtual. Per tant, fins al gener segur que es fan de manera virtual. I a partir d'aquí veurem, en funció de com evolucionin les dades epidemiològiques, podrem anar avançant en altres escenaris. Quines dades haurien de tenir perquè els universitaris poguessin tornar? Jo no les puc dir, jo penso que han de ser les autoritats sanitàries qui ens diguin quines són les dades que hem de tenir perquè els universitaris puguin tornar a fer classes presencials. Val. Jaume Pedrosa hi escrivia a Twitter: la desescalada ha de ser lenta, no repetim el que va passar el juny, la cursa és de fons, la meta no són les festes de Nadal. Consellera, potser en l'altra obertura la meta era salvar l'estiu i ara és salvar el Nadal? Bé, de fet, fixi's que no ens trobem en el mateix escenari i a mi m'agrada explicar-ho i repetir-ho perquè crec que ens hem de posar en aquest marc mental. El mes de maig-juny estàvem en una fase que sí en dèiem de desescalada, que sí que ja anàvem superant aquesta primera onada i que, per tant, si recorda, anàvem per fases fins a arribar al que se'n deia la nova normalitat. Sí. Ara no som aquí. Ara estem en una segona onada, encara no estem en cap desescalada, estem encara en una fase de mitigació, en una fase on encara els contagis són molts, estem a més de 2.500 contagis diaris, aproximadament, i per tant aquestes xifres encara són molt elevades. Sí que tenim una R que està estabilitzada a 0,8, però encara tenim molts ingressos a 1,6 i encara tenim unes dades d'hospitalització més elevades del que voldríem. Per tant, no estem en una fase de desescalada. Estem gestionant una segona onada, però com que aquestes mesures, que eren molt restrictives i que inicialment, recordem-ho, havíem previst que havien de durar 15 dies i s'han allargat gairebé 40 dies, doncs era el moment de flexibilitzar-les. Per què? Perquè han funcionat. Però seguim estant, hem d'estar en alerta, hem de ser molt responsables perquè en qualsevol moment aquestes dades, si anem més enllà del compte, doncs se'ns poden tornar a disparar, no? Per tant... I llavors tornaríem enrere i ara que tothom està tan esperançat amb el Nadal, per exemple, exacte, quanta gent ahir no va trucar a la seva família o al seu pare i va dir: mira, per Nadal sembla que podrem venir, podrem estar junts. Què els hi diu, vostès? Doncs que no es facin gaires il·lusions. Bé, en principi, si tot va sobre el previst, per Nadal ens podrem reunir amb els nostres familiars. No més de 10? No més de 10. Aquest sí que és el marc en el que ens hem de, moure. Crec que és important, doncs, que en siguem conscients de que aquest Nadal, malauradament, no serà un Nadal com els que hem viscut fins ara, ni serà un cap d'any com els que hem viscut fins ara, però estem en una pandèmia, hem de gestionar aquesta realitat, hem de preservar la salut de la nostra població i això és responsabilitat de tots i, per tant, l'actitud de tots és important. Es podrà anar a la Missa del Gall? De fet, es pot anar a qualsevol celebració de caire religiós, de qualsevol cerimònia, en aquests moments, amb un aforament del 30%. I si no... Però la Missa del Gall és una missa que se celebra a mitjanit. Ah, clar, és veritat. Bueno, a missa ja sé que s'hi pot anar. Potser haurem de modificar els horaris. Ho tinc claríssim, que a missa aquests dies s'hi ha pogut anar. Potser haurem de fer una Missa del Gall doncs més d'hora i estic segura que en aquest sentit doncs podrem adaptar els horaris, no? O sigui, la Missa del Gall a mitjanit no, perquè es manté el toc de queda
durant tots els dies. El toc de queda es manté fins al quart tram, es manté aquest toc de queda, que segueix vigent, i per tant, doncs, probablement haurem de modificar i adaptar els horaris a aquesta realitat. Val. Pel que fa al confinament per municipis, es manté durant aquests primers 15 dies, que si he calculat bé, com que comença dilluns, acaba el 7 de desembre. És al mig d'un pont. El 8 de desembre és festiu. Hi ha alguna regulació especial per aquest festiu? Bé, de fet, aquest confinament per municipis és només el cap de setmana. Vale. Recordem-ho, que el confinament perimetral de Catalunya està vigent tots els dies de la setmana, però el confinament per municipis comença els divendres a les 6 del matí i acaba el dilluns a les 6 del matí. No? Per tant, és allò estrictament de cap de setmana. Òbviament que el divendres, si has d'anar a treballar fora del teu municipi, per anar a treballar està permesa la mobilitat. Però recordem, és només de cap de setmana i a partir del 6-7 de desembre veurem si ho podem fer encaixar bé amb el pont, perquè també tindria sentit doncs, de poder encaixar aquestes mesures en permetre doncs, no? Tot aquest pont sencer doncs, que ja es pogués tenir les mateixes mesures des del dia 6 no? en endavant. Per tant, veurem si podem ajustar la data. Això, doncs... O sigui, estan obert a ajustar les mesures segons calendari. No? Sí. M'està dient que en aquest pont del 8 de desembre... Sempre i quan les dades epidemiològiques ens acompanyin en aquest segon tram. Això és així. Però a partir d'aquí sí que podem ajustar 24 hores, òbviament. Llavors haurem de treballar-ho amb els sectors. Jo penso que és important a l'hora de veure doncs, si és millor aplicar aquest segon tram de mesures el propi dia 5 per agafar ja tot el pont o el dia 7, veurem. Consellera, l'altre dia va seure aquí una representant de Càritas i es queixava de com n'estan d'abandonats alguns sectors, algunes persones del nostre país. L'Ajuntament de Barcelona hi va presentar un informe molt dur que diu que el 50% de les persones sense llar no ho eren abans de la pandèmia. Quants diners destina la Generalitat a les persones sense llar? Doncs ara, en aquests moments, la quantitat exacta jo no li puc concretar, però el que sí li puc dir és que des de que ha començat aquesta pandèmia, des de la Generalitat hem mobilitzat moltíssims recursos per fer front no només a aquestes realitats de la gent que es troba en una situació de sensellarisme, sinó també d'altres realitats i d'altres necessitats que s'han fet visibles. I que però quins recursos? Recursos econòmics. Recursos econòmics. Vull dir, des de que s'ha iniciat la pandèmia fins ara, no li podria dir exactament, però la xifra de recursos mobilitzats per aquells col·lectius més vulnerables ha estat altíssima. Ha estat altíssima i ha estat un esforç important que s'ha fet des de la Generalitat de Catalunya. I aquests recursos arriben a la gent sense llar, per exemple? Aquests recursos arriben a la gent sense llar i el que nosaltres, per exemple, demanem és que no es tracti només de recursos econòmics, sinó també de mesures. És a dir, nosaltres, des de que ha començat la pandèmia, hem estat demanant que es puguin aturar les hipoteques, no? que es pugui aturar el pagament per totes aquelles persones doncs, que estaven afectades per la Covid i que s'hagin pogut quedar sense feina, estiguin amb ERTOs i, per tant, els seus ingressos també siguin menors. És a dir, hi ha hagut unes realitats doncs, que també han afectat, òbviament, el fet doncs, de poder fer possible o no fer possible el pagar un lloguer o el pagar una hipoteca del teu habitatge. Nosaltres hem estat demanant reiteradament al govern de l'Estat espanyol que ens permeti aquells mecanismes doncs, que facin que si algú no pot pagar la hipoteca doncs, no s'executi o un lloguer i no s'executi un desnonament i per tant aquestes mesures no hi són i nosaltres les seguim reclamant i les seguim reivindicant. L'Ajuntament de Barcelona destina 45 milions d'euros i està denunciant la deixadesa de la Generalitat en aquesta matèria. A mi el que m'agradaria és que l'Ajuntament de Barcelona també parlés de la deixadesa que està duent a terme el govern de l'Estat espanyol, més que res perquè el govern de l'Ajuntament de Barcelona formen part també del govern de l'Estat espanyol, l'estan governant a l'Estat espanyol. El recordo, avui mateix s'acaba el termini per pagar el primer tram d'impostos, no? el primer trimestre dels impostos, i no hi ha ni cap moratòria de pagament, ni cap flexibilització en el pagament d'aquests impostos, ni tan sols hi ha hagut una suspensió d'impostos per tots aquells negocis que han vist la seva activitat econòmica afectada. I ningú en parla d'això. És avui. Avui s'acaba el plaç per pagar aquest primer trimestre. I hauran de pagar, més enllà de que estigui o no estigui afectat el seu negoci. I això és responsabilitat del govern de l'Estat espanyol. A mi m'agradaria sentir el govern de l'Ajuntament de Barcelona denunciar i demanar al govern de l'Estat espanyol que aturi això, que és una barbaritat.
Sí, hem barrejat dos temes. Jo li parlava del sense sostre i vostè m'ha portat els impostos. Està bé, però bueno, queda aquí la reclamació a l'Ajuntament que també denunciï que no hagin anul·lat el pagament d'aquests impostos. Consellera, aquesta, jo li deia al principi, ha estat una setmana complicada i m'agradaria que vostè em definís què ha passat exactament aquesta setmana, perquè el ciutadà sàpiga què ha passat entre vostès, entre Junts i Esquerra, perquè uns s'aixequin d'una reunió, els acusin a vostès d'haver filtrat un document. Què ha passat? Miri, jo el que em quedo d'aquesta setmana que ha passat és que hem estat capaços d'arribar a un acord que conjuga aquesta visió que ens cal en aquests moments per gestionar aquesta crisi que ja no és només sanitària i que també és econòmica i social i que, per tant, doncs, hi ha hagut un debat intens durant tota la setmana. Un debat sa, penso, crec que és important que hi pugui haver un debat, doncs, i de vegades apassionats i tot, no? I que ens hagin portat, doncs, aquest acord que crec, doncs, que ha estat ben rebut per la majoria de la societat catalana, que és seguim mantenint unes mesures perquè ens cal seguir preservant i treballant per la salut dels nostres ciutadans i ciutadanes, però alhora ens permet començar a flexibilitzar unes altres mesures i unes restriccions que teníem imposades i que en aquests moments les dades ens fan llegir que ja es poden començar a flexibilitzar i que, per tant, han donat aquest aire i aquesta sortida també a una necessitat de sectors molt importants econòmics del nostre país, com és el sector de la restauració, el sector de la cultura o el de l'esport. Jo entenc que hi vegi la part bona de quan ja van arribar a un acord, però, clar, no ens oblidem que el seu soci de govern es va aixecar d'una reunió tan important com era una reunió per establir les mesures. Es van aixecar i van marxar. Vostè li va molestar que ho fessin? Bé, jo penso, doncs, que aixecar-te d'una taula, doncs, de vegades, doncs, potser no és la millor manera, però, en tot cas, aquesta estona d'aire que ens vam donar, no?, entre que es va aturar aquesta reunió i es va reprendre, doncs, crec que va ser important. Crec que vam poder tenir altre tipus de converses més reduïdes que van permetre reconduir la situació i jo em quedo amb això, no?, amb formar part, amb treballar. Han firmat Jo sempre he dit, jo estic compromesa a fer que aquest sigui un únic govern i, per tant, jo treballaré perquè totes aquestes discrepàncies que hi hagi es puguin reconduir. Penso que aquesta és la meva obligació, penso que aquesta és la meva responsabilitat i així ho intento fer. I creu que se n'està sortint? Bé, en tot cas, hem estat capaços de reconduir-ho i trobar una solució. Sí, però miri, ahir el conseller Tremosa va culpar de les restriccions a salut en un acte amb comerciants. No sé si és una bona manera de fer les paus. Bé, en tot cas, repeteixo, aquesta gestió d'aquesta segona onada és molt complexa, és molt més difícil que la primera onada. Tenim una pandèmia en la que comencem a conèixer, doncs, quina és l'única manera d'aturar-la mentre no tinguem vacuna, que és aturant la mobilitat, reduint la interacció social i, per tant, evitant contactes entre persones, i això implica, doncs, certes restriccions en el nostre dia a dia o en el que estàvem acostumats a que fos la nostra vida. A partir d'aquí, també és cert que hi ha una part econòmica que pesa molt, hi ha uns sectors molt afectats, uns sectors que han patit molt, i calia trobar aquest equilibri. Ja està, ja hem trobat l'equilibri, comencem a reactivar aquests sectors afectats, comencem a poder reobrir activitats culturals, activitats en el món de l'esport... Sí, sí, jo això ho entenc, consellera, però jo li pregunto per les paraules del conseller Tremosa. És a dir, vostè em diu, vam firmar la pau i tot va bé. I ahir el conseller, que recordem és de Junts, torna a culpar de les restriccions a Salut, que és d'Esquerra Republicana. Quina mena de pau han firmat? Jo de vegades no sé si és culpabilitzar, és a dir, nosaltres en una gestió d'una crisi, qui té l'última paraula és l'autoritat sanitària, i per tant... Doncs... Tremosa va dir, les autoritats sanitàries veuen amb recel qualsevol intent d'obertura, i com sabeu, l'autoritat competent en matèria de salut és la consellera de Salut. Bé, clar, perquè... Això és culpa de les restriccions a Salut. Perquè l'autoritat sanitària, no?, la màxima responsable, sí, doncs, en el nostre país és la consellera de Salut, òbviament, i per tant... Doncs, i quan ells es queixen de les restriccions, ell diu, no, la culpa és d'ells. Però en tot cas, quedem-nos la part positiva. Aquí el que està explicant el conseller Tremosa és, escolteu, estem gestionant una pandèmia, sí, una pandèmia greu,
És una crisi sanitària d'una magnitud que mai ningú s'haguera pogut imaginar, no a Catalunya, a la resta del món, i per tant les autoritats sanitàries són qui tenen l'última paraula en una crisi sanitària. A partir d'aquí, repeteixo, treballem perquè en aquests moments creiem que és important trobar també l'equilibri d'aquesta gestió d'aquesta crisi amb l'economia, no? I per tant, doncs... Sí, sí, jo entenc, l'equilibri entre economia i salut l'entenc, però també jo li parlo de l'equilibri polític entre Esquerra Republicana i Junts, que han d'arribar fins al 14 de febrer. I llavors, si no es respecten les formes públicament, donen aquesta imatge de govern dividit. Jo estic d'acord en què cal respectar públicament les formes, que és important. Que no s'han respectat. És important per la ciutadania, perquè si no això confon a la ciutadania, i en aquests moments, que estem en uns moments de dificultat important, doncs les formes són importants i, per tant, doncs, hem de treballar per millorar-ho. Creu que aquesta setmana el govern ha donat una mala imatge? Crec que aquesta setmana el govern no ha donat una bona imatge. Certament, no hem donat una bona imatge, calia reconduir-ho, però penso que hem estat capaços de fer-ho. Repeteixo, jo estic compromesa amb que això no torni a passar i, per tant, treballarem perquè així sigui. Hi ha moltes coses que hem d'intentar que no tornin a passar, per exemple, el col·lapse de la web d'ajudes pels autònoms, que també va ser un altre desgavell, sobretot per la quantitat de gent que estava entrant per intentar arribar a aquestes ajudes. Què passarà amb això? Sí, però jo crec que el problema no és tant un problema tecnològic, sinó també que com a govern hem de repensar de quina manera cal plantejar aquestes ajudes. Va ser un problema del Departament de Treball a l'hora de plantejar les ajudes? Va ser un problema que no crec que el mecanisme d'aquesta concurrència, que el primer que arriba és el que tindrà accés, sigui el que en aquests moments necessiti la nostra ciutadania. I, per tant, estem repensant, estem ja acabant de tancar un altre tipus de format perquè la gent pugui accedir a aquestes ajudes sense que hagi de ser allò a veure el que arriba primer, sinó que la gent pugui presentar en temps i forma tota la informació, tota la documentació necessària, que això es puntuï, que en funció de la puntuació tinguis un tipus d'accés a un altre aquests ajuts, és a dir, fer-ho d'una manera crec que tothom entendria molt millor. Per aquest error que hi va haver, aquest error que vostè m'està dient, es va remodelar tota la cúpula del Departament de Treball, amb això n'hi ha prou? O hauria hagut d'arribar també a la cara més visible del Departament de Treball, com és el conseller El Homrani? Miri, jo respecto que les decisions que es prenen des de cada conselleria, el conseller El Homrani va considerar que calia remodelar la cúpula del seu departament. Em remeto a les explicacions que ha donat ell tant en els mitjans de comunicació com ahir mateix en el Parlament. Aquesta és l'opinió del govern. Vull dir, vostè és la portaveu del govern. Per tant, el govern creu que ja està bé que continuï El Homrani. El govern, és a dir, jo el que li puc dir és que com a portaveu de govern em remeto a les explicacions que ahir mateix en el Parlament va donar el conseller i també en mitjans de comunicació. Per vostè, Shakira El Homrani i Alba Vergés són bons consellers? Són companys meus de govern, jo respecto a tots els meus companys de govern, treballem plegats i, per tant, compromesos en gestionar aquest govern fins que sigui el moment de donar pas en el relleu. Són bons consellers? Estan fent bé la seva feina? Jo crec que estem en uns moments de màxima complexitat i que, per tant, tothom està esforçant-se al màxim per gestionar aquesta crisi. Ja. Les ajudes de cultura veig que també s'han paralitzat. És pel mateix motiu que per això de la web dels autònoms? Crec que es va detectar precisament també que hi havia aquest mateix mecanisme de concurrència, de dir els primers que arriben fins a l'esgotament de recursos. Això, fixi's que, per exemple, en les ajudes que aquesta setmana hem tret des del meu departament, per exemple, en el cas dels esports, ja no ha estat així, ja vàrem corregir-ho perquè no volíem que es tornés a repetir el problema que hi va haver en els autònoms, i en aquest cas s'ha aturat perquè també s'ha detectat que hi havia aquest mecanisme i, per tant, que calia replantejar-ho. Jo recordo els moments més complicats de la primera onada. Vostès criticaven molt la gestió del govern espanyol. Creu que han demostrat saber-ho fer millor? Jo no vull comparar el que és la primera onada amb la segona. És molt diferent. És molt diferent, recordis, la primera onada. Ens vam confinar tots a casa, vam quedar absolutament confinats.
estàvem gestionant el que era només una crisi sanitària. Teníem i albiràvem doncs, que això derivaria amb molta probabilitat en una crisi social i en una crisi econòmica, doncs, perquè hi va haver molts negocis que van tancar, hi va haver molts ERTOs que després van passar a ERTOs, etc., o a tancaments directament d'empreses, i per tant doncs, preveiem aquest horitzó, però encara no l'estàvem vivint. Recordi doncs, que en la primera onada cada vespre sortia la gent als balcons, aplaudia, hi havia un altre tipus de sentir per part de la població. En aquests moments, no només aquesta crisi ja no és només sanitària, sinó que és econòmica i social, que aquesta crisi social i econòmica ja ha arribat, i això també és molt complexa, i a més això sumat a una fatiga importantíssima de tota la societat amb aquesta pandèmia. La gent també està molt cansada, hi ha molta tensió, hi ha molts nervis, i per tant la gestió és completament diferent, és completament diferent, i per tant doncs hem de trobar mecanismes diferents a l'hora de gestionar-ho. Nosaltres, fixis que en la primera onada no donàvem suport, o almenys una part, no enteníem que s'hagués de fer de la manera que s'havia fet, centralitzant les competències com s'havien centralitzat, i fent un estat d'alarma que no compartíem amb les formes. Ara, aquesta segona onada, hem considerat que calia dotar-nos d'aquells mecanismes que ens permetessin prendre certes decisions, com restriccions de mobilitat, per exemple. I això, com que no s'ha modificat la legislació des de la primera onada fins a la segona, ens ha calgut tornar a un estat d'alarma. I, per tant, com a govern de Catalunya, conscients de que havíem de demanar aquestes mesures, vàrem donar suport, vàrem demanar aquest estat d'alarma. Però el volíem descentralitzat. Volíem un estat d'alarma que ens prengués prendre més mesures que el que són les restriccions pròpies de la mobilitat. Ens hagués agradat, per exemple, poder decretar l'obligatorietat del teletreball. I aquesta competència no la tenim. Ja. Consellera, vostè en aquest mateix programa, el mes d'abril, va dir una frase que va generar molta polèmica, aquella de que en una Catalunya independent no hauríem tingut tants morts. Ho segueix pensant? Jo crec que aquesta frase... O us penedeix d'haver-la dit? Jo crec que aquesta frase no va estar afortunada, que va ser fruit d'una rèplica de preguntes i respostes, però és cert que aquesta frase no va ser afortunada, ja vaig dir-ho en d'altres ocasions, i per tant doncs, estic aquí, que aquesta frase doncs, no va ser del tot afortunada. Consellera, anem a eleccions, 14 de febrer, em garanteix que es podran celebrar el 14 de febrer? Nosaltres estem treballant per trobar tots aquells mecanismes que facin possibles que les eleccions es puguin celebrar el 14 de febrer, però a partir d'aquí hem de tenir molt clar que unes eleccions han de garantir el dret a vot de tothom, i per tant, doncs, si això no es pot garantir, no sé si es podran celebrar o no aquestes eleccions. Però, i a hores d'ara no es pot garantir? A hores d'ara estem treballant per trobar els mecanismes i els protocols que ens permetin garantir el dret a vot de tothom, el dret a l'accés a la informació per part de tothom, i també doncs, la preservació de la salut, no? I de la higiene en els llocs de votació, preservar la salut no només de la gent que va votar, sinó també de la gent que estarà treballant el dia de les eleccions. Per tant, haurem de trobar aquest equilibri i estem treballant per trobar els protocols que ho garanteixin. En les primàries del seu partit de Junts, veig que Josep Rull va expressar ahir el suport públic a Damià Calvet. A qui dona suport vostè? Jo sóc companya del conseller Calvet, sóc companya de Laura Borràs, crec que aquestes dues persones són uns excel·lents candidats i, per tant, doncs, tenen els dos el meu suport i la meva admiració i el meu respecte per decidir encapçalar aquest projecte del que jo me'n sento plenament part, que és Junts per Catalunya, i, per tant, doncs, els hi desitjo tota la sort, tots els encerts i a tots dos. Però això és la no resposta. Perquè vostè haurà de votar per un dels dos. En tot cas, jo repeteixo... En tot cas, no em vol dir per qui votarà. En aquests moments el meu suport és pels dos, perquè el respecto, entenc... a més, crec que és molt saludable aquest exercici que fem de primàries en el nostre partit. La Laura i en Damià són dos excel·lents candidats, són dues persones molt preparades doncs, per encapçalar aquest projecte, i per tant, doncs, jo públicament el que puc dir és que tindrem, guanyi un o guanyi l'altre, un molt bon candidat o una molt bona candidata. O sigui, em descarta que Carles Puigdemont pugui encapçalar la candidatura. En absolut, jo no descarto res. Fixi's que nosaltres en aquestes primàries estem triant un candidat, no? Però en cap cas descartem que Carles Puigdemont pugui encapçalar el nostre projecte polític. Carles Com Puigdemont no ho entenc, no ho entenc. En aquestes primàries trien un candidat que encapçali la candidatura. Però
No descarta que Carles Puigdemont pugui encapçalar la candidatura? Bé, en tot cas, nosaltres encapçalar o no encapçalar. Vull dir, està en el projecte. Carles Puigdemont és el nostre líder polític i Carles Puigdemont ja ha dit ell que estarà en aquest projecte polític i, per tant, de quina manera ja ho veurem. Carles Puigdemont, repeteixo, és el nostre líder polític, és el líder polític del nostre país, el president legítim de Catalunya, que en aquests moments es troba a l'exili i, per tant, doncs, ell serà en el nostre projecte, ell l'encapçala i, a partir d'aquí, doncs, escolti'm, doncs, el tocar de peus a terra també ens fa que, com a espai polític, sí, haguem d'escollir un candidat i, per tant, en Damià i la Laura són qualsevol dels dos un molt bon candidat encapçalar també aquest projecte polític. I, per tant, Carles Puigdemont aniria a les llistes, però no com a número 1. Això ho ha de decidir el president Puigdemont, però ell em penso que ja ho ha explicat i, per tant, doncs... Sí, però com que el Sertadi, l'altre dia, a la portaveu de Junts, el Sertadi obria la porta a que Carles Puigdemont sigui el candidat a presidir, deia, el reglament ho permet... Bé, li pregunto perquè no ho vaig acabar d'entendre gaire. Bé, perquè com que el reglament ho permet, doncs, en tot cas, el mecanisme de com s'acaba confeccionant la llista, doncs ja l'acabarem de treballar. Es farà el que digui Carles Puigdemont. El que per nosaltres, doncs, en aquest sentit, el que vulgui fer el president Puigdemont, doncs, és important a l'hora de recollir-ho en aquest projecte polític i, per tant, respectarem, com no pot ser d'altra manera, la seva opinió i la seva manera de fer. Consellera, una última pregunta. Vostè està lligada molts anys al sector farmacèutic. Deixi'm que l'última pregunta sigui per parlar de les farmàcies. Les farmàcies podran fer testos o no? Doncs estem des del Departament de Salut, perquè això són competències del Departament de Salut, no pròpiament meves. Jo crec que les farmàcies estan perfectament preparades per poder fer testos. Jo crec que els farmacèutics són personal sanitari, per tant, poden tenir tota la capacitat de fer aquests tests. A partir d'aquí hem de veure de quina manera i quin tipus de test. És a dir, quan hi ha una persona amb símptomes, probablement haurà d'anar a un centre de salut, doncs, a poder-se fer el test, el PCR o la prova que sigui, i a les farmàcies doncs hi hauria d'anar potser un altre tipus de públic. Però, en tot cas, s'està treballant, em consta que s'està treballant i parlant també amb el sector farmacèutic. Jo crec que és molt important que tinguem en compte a tots els professionals de l'àmbit sanitari del nostre país, precisament perquè també tenim una realitat, que són uns centres de primària col·lapsats, els que els hem de donar un valor d'oxigen. Hem de ser capaços de treure'ls pressió assistencial i una feina que es podrien fer des d'altres àmbits de la salut i, per tant, les oficines de farmàcia serien una bona solució. A més, si tenim en compte que gairebé cada poble de Catalunya en té una. Clar. Consellera, moltes gràcies. Consellera de Presidència, portaveu del Govern, Meritxell Budó, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Que tinguin molt bon dia i bon cap de setmana. Igualment, bon cap de setmana.